Aquest any la meva felicitació de Nadal és un conte d'aquest llibre. Forma part del meu espectacle Una mirada profunda. Sawai és de Sagar Prakash Katnani i és un conte que parla de vincles d'aferrament. És un conte que parla de pares, de mares, de fills i de filles. Regnaven aquell temps els homes dolents, perquè els bons miraven cap a un altre costat. Podria haver estat un temps actual, però estem parlant d'una història que va passar fa molt de temps. Vivia en un poble un noi anomenat Manoh. En Manoh era un noi bondadós i cada dia, en tornar de l'escola Vedanta, ajudava els seus pares a treballar la terra per tenir alguna cosa per menjar. Gairebé no se li permetia de jugar amb els seus germans. Divertir-se estava considerat inútil per ell, però com que havia nascut amb aquesta condició, ho trobava normal. Malgrat tot, ell s'adonava que els seus pares sovint mentien. Per exemple, si per casualitat trencava alguna cosa, li deien que era com un elefant en una botiga de terrissa. D'una gota en feien un oceà. Si, per exemple, aplaudia perquè estava content, deien que era un esvalotador. Si, per exemple, xerrava més del que creien convenient, deien que era un xerrateta. Si esperava alguna cosa amb il·lusió, deien que era un impacient. I de la mateixa manera que li negaven els afalacs, li plovien crítiques per tots els costats. El tractaven amb paraules aspres i crueles. Però ell adorava els seus pares. Com la flor del taronger que adora els dits que la despullen. Però això no havia de durar per sempre. Quan va arribar a l'adolescència, Manoh havia acumulat molt de ressentiment i es va desbocar com una riuada. El primer que va fer va ser començar a faltar a classe. Els discursos del professor li semblaven inútils i eren molt avorrits. Després va començar a desobeir el seu pare, que sempre intentava manipular-lo amb xantatge i amb mentides. I també va començar a contestar a la seva mare, perquè considerava que la seva autoritat era injusta i que ella deia que ell havia de saber que l'estimava malgrat els crits i la manera que el tractava. Va conèixer altres nois i va començar a vagarejar pel poble. Els seus pares li deien: ets un inútil, ets un desobedient, ets un maleducat, no serveixes per res. Però de la mateixa manera que ell li deien això, ell cada vegada es feia més i més fort. Un dia, a casa seva, va desaparèixer la pinta d'or de la seva mare. Tothom el va assenyalar amb ell. Ell l'havia robada. Manoh ho va negar, però va insistir que havia sigut ell. Ell es va disgustar molt, se'l va mirar i va dir: i què, si he sigut jo? I va agafar i va marxar. Va donar l'esquena a casa seva i ja no va tornar. Vagarejava pels carrers, vivia de pidolar, a les escales del temple, de les sobres dels bramans i d'algun furt que feia en els pelegrins adormits. Havia crescut els cabells i anava borratxo, ebri pels carrers. Els seus pares estaven molt tristos. La seva mare li deia: torna a casa, si us plau, la pinta ja no importa, però ell ja no confiava en ella. I el seu pare li deia: per favor, torna a casa, no passa res, però ell li mirava els ulls i només veia el seu orgull ferit i la vergonya que l'estava fent passar. Manoh repudiava el món i el món el repudiava amb ell. Un dia Manoh, pres d'inanició per la gana, es va desmaiar, va caure al terra per les escales del temple i es va fer un trau al cap. Va quedar inconscient. L'endemà el van trobar uns amics, van avisar els pares i el van anar a buscar i entre tots el van portar a casa seva i el van allitar. Allà els pares el van estar cuidant durant molts dies. Tenia grans deliris, moltes febres i a vegades es passava llargues hores plorant i el seu plor era com l'udol d'un animal ferit. Un dia, després de moltes setmanes, va obrir els ulls i quan va veure la cara dels seus pares que estaven esgotats, els seus ulls es van entelar. Van passar uns dies i en Manoh no deia res i els seus pares, que estaven molt preocupats, van anar a consultar els savis, els veïns i a les persones del temple. Van anar tots a casa seva aquella nit. Quan Manoh els va veure tots,
Es va incorporar una miqueta i va dir: tranquils, demà marxaré, no vull ser una nosa per vosaltres. Però aleshores tots es van posar al seu voltant, es van donar de les mans i van dir la paraula màgica, Namasté, que vol dir veig el bé que hi ha en tu. En aquell moment, tots els amics i els pares li van començar a explicar tots els records que tenien de totes les coses bondadoses que ell havia fet, de tots els actes que ell havia fet per tots els altres, de tot el bé que ell els havia portat. I cada vegada que algú deia alguna cosa, deien la paraula Namasté, veiem el bé que hi ha en tu. Li van recordar coses que ni ell mateix se n'en recordava, però que la comunitat tenia atresorada en el seu cor. Els seus pares van ressaltar les seves virtuts i li van dir tot allò que ell havia portat de positiu i de fantàstic a casa seva. I li van demanar perdó també, perquè se'n van donar compte que tenir un fill no és només alimentar-lo, sinó que també cal alimentar el seu cor i també cal alimentar el seu amor propi. Passada la nit, després de moltes hores, quan el sol sortia, finalment Manoch es va incorporar i va dir Pranam. Floria el seu cor adormit. Després de molt de temps, un dia, Manoch, movent un moble de casa seva quan la seva mare ja era morta, va aparèixer la seva pirita. Ell no l'havia robada. La seva mare l'havia descuidat darrere d'un moble. Però és que les paraules són tan importants i les paraules tenen aquest poder immens que arrosseguen les persones a l'alçada de les seves etiquetes. I és que les paraules són com pedres. Poden servir per atacar-nos, poden servir per fer un mur i tancar-nos o poden servir per construir un pont. Des d'aquell dia, per això, tota la comunitat va haver de recordar a Manoch les seves virtuts, perquè un cor ferit doncs és com un gerro de terrissa, no es recomposa d'un dia per un altre, cal enganxar-lo amb cura, poquet a poquet, poquet a poquet. Però malgrat tot, va haver gent de la seva comunitat que va continuar dient d'ell que era un borratxo i que era un ploramiques, encara que això només hagués estat un fet puntual de la seva vida. I és que a vegades, ja se sap que la gent oblida els nostres encerts amb la mateixa facilitat que recorda els nostres errors. Decidim nosaltres aquest 2020 què volem fer. Bon Nadal i per un 2020 molt més compassiu.